o qualsevol cosa, no? El documental es diu Fusells o pintades i com a subtítol té la lluita no violenta del poble saharaui. El subtítol és més clar, no? La lluita no violenta del poble saharaui. I el títol és Fusells o pintades perquè fusells tindria apel·lació al que és els fusells, la guerra, no? La violència, l'intentar aconseguir el dret a l'autodeterminació del poble saharaui per la guerra, fusells o pintades, i les pintades serien tot una altra estratègia per aconseguir l'autodeterminació del poble saharaui, que serien les pintades, les manifestacions, les vagues de fam, és a dir, tot el que és no violència, tot el que és el posicionament no violent que ha sigut el que ha fet el poble saharaui, almenys en els últims 25 anys, no? Sí que al principi va haver-hi una resistència armada perquè va haver-hi una invasió i en legítima defensa es van intentar defensar, però quan va haver-hi la possibilitat d'una sortida a través d'un referèndum, no? Els famosos referèndums que després són impossibles de fer, no? Doncs, però el 91 va haver-hi la possibilitat de fer un referèndum i el poble saharaui va aturar la guerra i va seguir, doncs, a través de mètodes diplomàtics i de mètodes de no violència. Són refugiats per culpa dels Estats Units, per culpa de França, són els refugiats per culpa de la mala descolonització que va fer l'estat espanyol. Aleshores, clar, per això doncs, a l'estat espanyol hi ha hagut més sensibilitat per part de la societat civil. No? Llavors, uns 150.000 estan a Argèlia en aquests camps de refugiats. L'altra meitat del poble saharaui es va quedar al Sàhara Occidental, que és el seu veritable país, i allà van ser ocupats per Marroc. No? Aleshores, clar, què ha passat? Que és molt... Argèlia ens ha permès ajudar el poble saharaui en projectes de cooperació. Ens ha permès anar a fer-hi brigades i conèixer saharauis de primera mà i establir-hi tal. Ens ha permès de portar nens a l'estiu cap aquí perquè allà doncs, bueno, no tenen assistència mèdica de molta qualitat, alguns tenen problemes i tal, i a més és molt dur viure al mig del desert on bueno, l'únic que hi ha, i és molt important, però és aigua sota en el subsol, no? Però no hi ha molta cosa més. No? Per tant, s'han portat nens també cap aquí. S'han fet documentals i s'han fet documentals en els territoris dels camps de refugiats perquè allà és possible fer-ho. No? En canvi, l'altra part del moviment saharaui, s'ha fet la fusca, a l'altra part del moviment saharaui, que està als territoris ocupats, allà al Marroc no ens hi deixa anar a fer projectes de cooperació, ni ens hi deixa anar a fer observació de drets humans, ni ens hi deixa anar a fer documentals, ni a fer periodisme, ni podem portar els nens d'allà, ni tenim molta oportunitat de conèixer les famílies d'allà, perquè el Marroc diu que no passa res, però no ens hi deixa entrar, no? O quan ens hi deixa entrar, doncs, ens vigila, ens segueix, i si fem alguna cosa... Llavors, clar, una mica el que pensem, doncs intento resumir una mica, però el que pensem és que, com que hem tingut molta relació amb els camps de refugiats de Tindouf, que estan a Argèlia, doncs aleshores hem explicat molt aquesta part, no? I aquesta part és, en el mig del desert, on no és molt difícil de viure, hi ha una gent vivint, estan vivint de l'ajuda internacional, són refugiats, que siguin refugiats vol dir que hi ha un conflicte polític, però d'alguna manera acabem, doncs això, no? Coneixent-los, ostres, la gent allà és molt feliç, la gent és molt maca, no tenen de res, però com viuen, com juguen amb la sorra del desert, tal, no? Llavors, bueno, projectes d'ajuda, que una mica, sense voler-ho, encara que molts són de formació i tot, tendeixen a ser una ajuda humanitària, no? Una ajuda que els ajuda a tirar endavant en unes condicions molt dures. Però aquesta ajuda, per si sola, no? Estem clars que no ajudarà a que s'acabi l'ocupació del Sàhara. No? I alguns refugiats inclús ho han dit així una mica, no? Intentant-nos tocar la moral de dir no ens doneu tanta ajuda a veure si estarem 40 anys més en els camps de refugiats. No és la nostra intenció quedar-nos aquí com un problema mundial irresolt. No? El que volem és que resolgui aquest conflicte. No?